com a ajuntaments, ajuntaments de les principals ciutats de tot l'Estat, hem treballat un document d'al·legacions per subratllar els perills que pot suposar una mala regulació, una regulació que no només arriba tard, sinó que arriba sense escoltar a la ciutadania i sense escoltar el conjunt dels municipis. I, per tant, posem la veu d'alerta de l'impacte que pot tenir en els nostres municipis, però sobretot a la gent. És una regulació del bo social al servei de les elèctriques. Posa tota la responsabilitat als ajuntaments i a les comunitats autònomes i posa molt poca o pràcticament nul·la responsabilitat a les companyies elèctriques.